Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història moderna de segon de l'ESO, en el tema número 7, que fa referència al naixement del món modern. A continuació tractarem i analitzarem dos dels fenòmens d'aquesta època que encara s'hi troben ben visibles en el nostre dia a dia, en la nostra realitat, que són d'una banda la reforma protestant i d'altra banda la contrarreforma, és a dir, la divisió del catolicisme durant el segle XVI. Pel que fa a la reforma protestant, a les últimes dècades del segle XV, és a dir, cap a la fi de l'edat mitjana, veus crítiques en contra de l'Església s'alçaren criticant, valga la redundància, els vicis que aquesta havia emprès i propugnant una entrada al cristianisme primitiu. Allò que denunciaven fou el luxe que s'envoltava l'alta jerarquia eclesiàstica, l'escassa cultura i la relaxació dels costums del clero, la compravenda de càrrecs eclesiàstics o simonia, és el nom tècnic que rep, la venda de bulles i d'indulgències per enriquir-se amb l'excusa d'atorgar el perdó dels pecats i facilitar l'accés al paradís. Així doncs, ha emergit la figura de Martí Luter entre el 1483 i 1546, un frare agustí alemany que provoca esmalt l'Església quan publica el 1517 una llista de 95 tesis contra la doctrina catòlica i els vicis de la jerarquia eclesiàstica. Les noves idees propugnades es fonamentaven en les següents bases que ara enumerem. La salvació de l'ànima només en la fe en Déu, és a dir, sense importar gaire els actes que se'n feren, l'autoritat de la Bíblia com única guia per al creient, és a dir, apartant els sacerdots que la interpretaven, el sacerdoci universal, és a dir, tots els batejats són els seus propis sacerdots, la negació de l'autoritat del Papa, el poder dels ordres religiosos i la reducció del nombre de sagraments a només dos, el baptisme i l'Eucaristia. Evidentment, les idees reformistes foren condemnades per l'Església Catòlica, qui cataloga Luter i la seva obra d'heretgia i fins i tot fou excomulgat per Lleó X a Worms l'abril del 1521. Malgrat aquesta condemna, les idees reformistes luteranes ben d'hora s'estengueren sobretot pel nord d'Europa, conformant tres esglésies, són les que trobem així a la imatge, dins del protestantisme que tot seguit analitzem. La luterana es difongué ràpidament aquestes idees per Alemanya, Suècia, Dinamarca i Noruega de la mà dels prínceps alemanys, com Frederic de Sajonia, en rebel·lia davant l'autoritat de Carles V, el monarca hispànic i el papà. L'església calvinista amb Joan Calví, entre 1509 i 1564, aquesta figura, com el seu màxim exponent, es difongué per la França hugonota i l'Anglaterra puritana. Es basà en aspectes com ara la predestinació i la defensa de la dignificació de l'ésser humà a través del treball, l'èxit personal amb els negocis i una ètica de sobrietat a la vida. Disposaràs de riqueses, però no les gaudiràs. Tal com assenyala el sociòleg alemany Max Weber, l'ètica calvinista és la base filosòfica de les teories capitalistes modernes. Darrerament, l'Església Anglicana, comandada per un monarca, Enric VIII, quan el papa no li atorga la nul·litat del seu matrimoni amb Catalina d'Aragó. El 1534, el monarca s'autoproclama cap suprem de l'Església d'Anglaterra gràcies a la promulgació de la llei de supremacia, també suportada pel poder dels nobles i, per consegüent, la jerarquia eclesiàstica romania sota l'autoritat de l'Estat. Bé, també veiem el mapa de la nostra dreta, on trobem com ben d'hora els protestants s'estengueren també políticament, no solament religiosament, pel nord d'Europa, també per la pugna entre tot el nord que estava florint el capitalisme i el sud, italià, hispànic i demés, catòlic. També és una lluita de poder polític, evidentment, no només religiós. Respecte al següent punt a tractar, abordem la contrarreforma catòlica. Com a resposta a l'expansionisme protestant, el catolicisme emprengué una sèrie d'accions per minimitzar aquest. De fet, el papa Pau III convocà un concili a la ciutat italiana de Trento entre 1545 i 1563, pel qual es procuraren corregir els errors que advertí Luter i establir un nou corpus doctrinal de dogmes i ritus de compliment obligatori pels catòlics.
Algunes d'aquestes mesures foren les que a continuació enumerem. La creació de la Companyia de Jesús l'any 1540 a càrrec de Sant Ignasi de Loyola per difondre els ideals contrarreformistes i hem de dir que els jesuïtes responien sota només l'autoritat papal i eren controlats pel papa. La creació del Sant Ofici, que és el que tenim així a la nostra esquerra, o del Tribunal de la Inquisició modern, que no pas medieval, que són diferents, encarregat de perseguir i castigar qui es desviaven dels dogmes de l'Església i censurar aquelles obres de caire protestant, també com a tribunal polític en favor de les monarquies, el sotmetiment dels sospitosos d'heretgia als actes de fe i pels quals aquests havien d'abjurar públicament de les seues creences per no ser condemnats, i la fundació de la Congregació de l'Índex, també molt important, perquè elaborava i publicava un dossier o una mena de llista de llibres prohibits de caràcter anticatòlic segons el seu parer. Quines foren, doncs, les conseqüències? D'una banda, a nivell polític, els enfrontaments en allò que coneixem com les guerres de religió, en efecte, les batalles que se'n lliuraren entre catòlics i protestants, al si de les monarquies com francesa o entre potències com els electors i landers alemanys i la monarquia hispànica de Carles V, i d'altra banda, el Concili de Trento, concili es decidiren un elenc de normes que separaren definitivament els credos protestant i catòlic. Així tenim les diferències quant a doctrina, culte i església i esbrinem a continuació quins foren estos nous, noves, diguem-ne, teories catòliques que havien de seguir els cristians. Els nous dogmes com la salvació a través de la fe i per les obres, en segon lloc la confirmació dels 7 sagraments i el culte a la Verge i els sants, la declaració de la Bíblia Vulgata de Sant Jeroni com l'únic text vàlid per al credo, que no pas, per exemple, la que escrigué Martí Luter, i una nova disciplina eclesiàstica mitjançant mesures com la prohibició de la venda d'indulgències, l'obligació de portar una vida exemplar i respectar el celibat per part dels sacerdots i bisbes, i la publicació d'un catecisme que sintetitzava els continguts essencials de la doctrina catòlica. Bé, fins ací el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.